La patronal COE ha rebutjat la darrera proposta del govern central per prorrogar els expedients de regulació temporal d'ocupació, els ERTOs, que finalitzen el pròxim 31 de maig. I això ha impedit que la pròrroga fins al 30 de setembre s'hagi pogut aprovar en Consell de Ministres d'aquest dimarts, d'avui dimarts, tal com estava inicialment previst. Ara l'executiu haurà de celebrar un Consell de Ministres extraordinari abans de finalitzar la setmana, si tanca un acord, o aprovar-ho sense el suport dels agents socials. No ha sido posible en el día de hoy. El Gobierno no tiene ninguna duda que a lo largo de las próximas horas será posible alumbrar un nuevo acuerdo en manos del diálogo social, que será evidentemente antes de la fecha de expiración del plazo actualmente vigente, en todo caso antes del próximo viernes, en donde ya empiezan a entrar en colisión algunas de las medidas de los decretos de ERTE anteriores. Creemos que es el momento de poner más el acento en la reactivación económica, por tanto en la recuperación de esos empleos para que se incorporen a sus sectores empresariales. Les gairebé 30.000 persones que estan en un ERTO a les Balears estan pendents d'aquestes negociacions entre el govern, patronal i sindicats per prorrogar les prestacions fins al 30 de setembre. El principal escull ara mateix és que l'executiu vol rebaixar les exoneracions pels treballadors que es mantinguin a l'ERTO i així incentivar la seva incorporació al mercat laboral, i la patronal no hi està d'acord. Comissions Obreres ha dit avui que espera que s'arribi a un consens el més aviat possible. Nosaltres esperem que sí, perquè a més entenem que el fet que surtin amb acord el tema de la renovació dels ERTOs ens donaria una garantia també d'estabilitat, no? En quant a que les mesures se respetin i se puguin renovar en el temps, en el cas que faci falta.